Èxit rotund tant a nivell organitzatiu com de públic assistent. Aquesta és la realitat de la tercera edició de la Fira Playmobil de Tàrrega, una fira que enguany s'ha fet adulta i que assumia el repte de canvi d'ubicació precisament per créixer i per fer-se més còmode a la demanda de públic que ha crescut any rere any. El pavelló del Club Natació Tàrrega és l'escenari perfecte per aglutinar totes les activitats que la fira ofereix, venda d'objectes de Playmobil, exposició de diorames i concursos i tallers que fan de la Fira de Playmobil de Tàrrega una de les destacades a nivell de Catalunya en opinió del públic assistent. Enguany, com a novetat, també s'han instal·lat uns inflables pels visitants més menuts que han fet més còmode l'estada pel públic més adult. Tota una sèrie d'inputs positius que ha rebut l'organització del certamen. Nosaltres valorem molt positivament aquesta tercera edició, era un pas endavant molt arriscat perquè suposava ampliar l'espai, buscar més públic, créixer, que era el nostre objectiu per aquesta tercera fira. Jo crec que el resultat ha estat prou evident. L'espai és magnífic, han guanyat amb molta lluminositat, amb molt espai, els camins també són molt més còmodes, la gent ho està valorant molt positivament, que és un lloc molt agradable per vindre també en família, que també és el públic principal al que anem dirigits, i des de l'associació Gran molt satisfets per la resposta del públic i pensant en que és una fira que ha calat a Tàrrega, que ja s'ha quedat, s'ha consolidat i aquest any ha crescut. La fira romandrà oberta fins aquest diumenge i consolida a Tàrrega dins el mapa d'aquestes figuretes que agermanen a grans i petits i que enguany compleixen 40 anys. Soldat, jo soc el drac.